es el órgano del olfacto? El órgano del olfacto es el nas. ¿Cuántas partes el nas? De 6 partes. ¿Per qué serveix el nas? Es el que permet percebre los diferentes colors. ¿Com arriba el cervell? Envia la informació al cervell que reconeixen les olors. El sentit de la vista. El sentit de la vista. Eric, per què serveix la vista? Quin és el seu òrgan? Quines parts protegeixen l'ull? Les pestanyes, les celles, la glàndula lacrimal i... La parpella. I quines parts tenim dins l'ull? La... Sí. I són la retina, la córnea, la pupila, la... el cristalí i la... I com arriben als nostres cervells les imatges? A través de... Nervis. Quin nervi? Quin nervi? Òptic. Molt bé. El sentit de gust. Perquè serveix... Per saber el gust que tenen les coses. En quins paves ser divers. Per 4, l'àcid, el dolç, el salat i l'amarg. Com havia el vell? Per les papilles gustatòries. Qual és el seu òrgan? La llengua. Dita oïda. Per què serveix? Serveix per escoltar. Quin és el seu òrgan? L'orella. En quines parts es divideixen? Orella mitjana, orella interna, orella externa. Com arriba la informació al cervell? Al nervi auditiu. El sentit del tacte. Quin és l'òrgan del tacte? La pell. Per on és? Per on està repartit? Per tot el cos. Per què serveix la informació? Per on s'envia la formació? Per els receptors sensorials. Per què serveix? Per les temperatures i el nostre entorn.